Què tal, enganxats? Com esteu? Això és Enganxats al punt. Comencem. TV3 lidera el mes de febrer amb un 14,7% i torna a deixar a més de 4 punts la segona cadena, que ha tornat a ser Antena 3 amb un 9,9%. Per la seva banda, Telecinco acaba tercera amb un 8,8%. L'anada dels vuitens de la Champions entre el Barça i el Chelsea, emès a TV3, ha estat el programa més vist del mes amb un seguiment d'1.168.000 espectadors, traduït en un 35,4% de quota de pantalla. TV3 ha estat líder al mes de febrer i ho fa per setè mes consecutiu. A més, amb una dada que ja ho veuen, 14,7% de quota de pantalla, que significa la seva segona millor de la temporada, superada només pel mes d'octubre, que com recordeu va ser un mes informativament parlant doncs, molt carregat. A més, TV3 aquest mes de febrer ha estat líder 26 dels 28 dies del mes, fet que l'ha permès, igual que al mes de gener, deixar la segona cadena que ha tornat a estar Antena 3 a més de 4 punts. Ja ho veuen, Antena 3 que s'ha quedat fregant aquest 10% de quota de pantalla. Darrere seu la segueix Telecinco i la 1, que ha baixat gairebé mig punt respecte al mes de gener, potser també perjudicada pel final d'Operació Triunfo. Darrere la 1 la torna a seguir la Sexta, que ha tornat a superar 4, que això sí, millora sensiblement la dada del mes de gener. I finalment, 8TV torna a tancar el rànquing quedant per sota de la 2 i sense sortir de la crisi a la que està instaurada des de l'últim trimestre del 2017. El futbol i concretament la Champions League han estat protagonistes d'aquest mes de febrer a nivell d'audiències, perquè l'emissió que va fer TV3 de l'anada dels vuitens de final de la Champions entre el Chelsea i el Barça ha estat el programa més vist del mes. Com veuen, el partit va superar àmpliament el milió d'espectadors i el 30% de quota de pantalla. Perquè us feu una idea, és el programa més vist del que portem de 2018 i el segon programa més vist del que portem de temporada des del mes de setembre. A més, com dèiem, la Champions també ha protagonista perquè s'han emès diversos partits d'aquesta anada de vuitens de final, però amb dades molt inferiors a la d'aquest Chelsea-Barça. Per exemple, TV3 mateix va emetre la setmana anterior l'anada dels vuitens entre el Manchester City i el Basilea i, com veuen, la dada no té res a veure amb la tirada que té l'emissió d'un partit del Barça. També les cadenes de pagament, interessant a les audiències que fan que, tot i ser cadenes de pagament, estan amb dades similars als partits de futbol que es fan en obert. Perquè tingueu un exemple, que són els números que va fer l'esperat partit entre el Paris Saint-Germain i el Real Madrid a beIN Sports, o els bons resultats que fa el Movistar Partidazo cada cap de setmana. ¡Amaya! Era el moment en què Roberto Leal anunciava la guanyadora d'Operació Triunfo, la Maya, i que posava punt i final a una exitosa sèrie, no només en quant a gales, sinó també en internet i a les xarxes socials. Un cop acabat Operació Triunfo, la 1 posava en marxa un nou talent show, molt similar a Masterchef, però en aquest cas anava de la costura. El nom, Maestros de la Costura, que s'estrenava amb unes dades superiors als 200.000 espectadors i força similars també a les que feia Masterchef. I no deixem la 1 perquè aquest mes de febrer també volem parlar d'un programa que és protagonisme cada dia al Daytime per les seves bones dades, i és Aquí la Tierra. Ja ho veuen, un programa que supera gairebé cada dia els 200.000 espectadors i que té una molt bona repercussió a les xarxes socials i en què tothom, sobretot, destaca que és un programa de servei públic. Doncs això és tot per la nostra part. Moltes gràcies per seguir-nos i recordeu que podeu seguir totes les audiències i la informació televisiva cada dia al punt a la nostra pàgina web enganxats.com i a les nostres xarxes socials Facebook, Twitter i Instagram. Moltes gràcies, que vagi bé i que tingueu un bon mes de març.